i ahir vam tenir l'acord de mínims. Però amb això no n'hi ha prou i el que hem de dir és que avui, com us deia, que el PSC sigui valent, que Convergència i Unió no actuï de manera electoralista i que hi hagi un full de ruta molt concret perquè Zapatero deixi de xiular, perquè a Zapatero no li surti tan barat aquest escenari. Un full de ruta que signifiqui complir amb l'Estatut, un full de ruta amb federalisme, amb Catalunya un estat propi dintre d'un estat plurinacional i, òbviament, en reconeixent el dret a decidir. I que el problema de fons és que al final a Zapatero se li posen fàcil les coses. Al Zapatero li està sortint molt fàcil les coses. I el que hem de dir és que avui no li acceptem les bones paraules. Que el que volem són fets, i fets són lleis, i fets són que respecti plenament l'Estatut que vam votar. El que volem és que a Madrid constatin el nostre rebuig a la sentència, que som una nació, que no cabem en aquesta Constitució perquè l'han feta petita. El que volem és que canviïn totes les lleis, que descentralitzin el país. El que volem és que al Zapatero no li surtin tan fàcil les coses.